can get together. Let us start a revolution. Change this world to what it should be, and forget all this confusion. We can live together for the sake of love. What are we fighting for? Oh yeah, we can start the healing today. If we can just learn to give a little love, you and I can change the world. Give a little love, make it better if we try. Show a little love. Bé, molt bé, és molt divertit el recorregut. Jo no havia participat mai i tothom em parlava molt que era un recorregut que estava molt treballat, molts corriols i camins nous fets especialment per l'ocasió. I la veritat és que no m'ha decebut perquè està molt bé. Dic Pau Zamora i he quedat tercer, general. Era la primera vegada que venia a córrer a tram un bike perquè m'havien parlat molt bé i la veritat és que he disfrutat com feia molt de temps que no ho feia. La cursa espectacular. Gairebé tot el recorregut trialeres i corriols, menys la primera part, que era una pujada d'asfalt, que ha anat molt bé perquè s'ha separat ja el... Un fort aplaudiment, nano! Em dic Judit Sánchez i la cursa massa... és molt dura, es fa llarga, però és molt mal. Bon. Estic a la cursa, soc un dels organitzadors d'aquesta cursa. Aquesta cursa té una característica, podríem dir, un fet diferencial, que no deixa ningú indiferent. T'agrada i que si repareixes cada any, perquè té molt de corriol, allò per on es passa són molt macos, unes vistes impressionants, però per l'altra banda és molt dura, és molt exigent, des d'un punt de vista físic i des d'un punt de vista tècnic. I els corriols són de baixada, són molt tècnics. El torn té aquesta característica. O t'agrada, si t'agrada aquest tipus de BTT, doncs t'enamores d'aquesta cursa i no vas cada any. O si no, no.